i senyors! Com esteu? Esteu preparats? Segur? Més us val perquè esteu a punt de viure la presentació del concurs de cuina més al·lucinant del país, el Hot Chocolate. Un concurs de cuina on tothom s'hi pot presentar, sempre i quan tingui talent, Passió, Coratge, creativitat, experiència. esforç. i un do especial per la cuina. Aquest és el nostre perfil del Hot Chocolate. L'equip guanyador encapçalat per una capitana O capità, o capitanes Oh, capitans. L'equip guanyador del nostre Hot Chocolate rebrà 1, 2, 3 milions d'euros! Sí, ho heu sentit bé, 3 milions d'euros! Qui aconsegueixi fer el menú més increïble, més original. més elaborat. treballat, I més gustós que haguem tastat mai, rebrà 3 milions d'euros com a premi! Així que tots els que ens esteu sentint des de casa, Teniu 3 mesos per preparar-vos. Animeu-vos, no perdeu aquesta oportunitat de participar en el concurs de cuina més genial, més brutal! més espectacular, I més al·lucinant que s'ha fet mai. El Hot Chocolate! Benvinguts al Hot Chocolate! Vinga, diguem-ho tots junts. Hot Chocolate, sí? Benvinguts al Hot Chocolate! Us esperem en 3 mesos! Ho has sentit? Ho has sentit? Sí. Són 3 milions d'euros! 3 milions d'euros, Joan! 3 milions d'euros és una gran fortuna. Estic a punt de tenir un atac de cor. No em puc creure el que acabo de sentir. Creu-t'ho, 3 milions d'euros. No pot ser veritat, són 3 milions d'euros. Tenim opcions de guanyar amb el nostre restaurant? I tant que sí, mira aquí. Montse, podem guanyar aquest premi. És l'oportunitat que estàvem esperant pel nostre restaurant. De veritat ho penses? Sí. Guanyarem, estimat. Oh, i tant que sí. Però espera't. Ens hem de posar a treballar més dur que mai. Vaig a buscar la mare i tot l'equip. Ara torno, tu tranquil·la. És un senyal. Ens arriba just ara que el Juli torna de l'especialització culinària de Nova York. El nostre fill ens salvarà? Ell posarà el toc que li falta per guanyar el concurs. I podrem pagar els deutes? De sobres. I no només això. El nostre restaurant serà famós arreu del món. La nostra cuina d'autora per fi triomfarà. Ens hem de posar a treballar. Sí. Cridem a l'equip. Sí. Silenci. Silenci, sisplau. Mare, equip.
us hem reunit aquí. Per comunicar-vos que el nostre restaurant, el tradicional, El nostre restaurant Esferificacions participarà en el concurs de cuina més important del país. Si guanyem, ens donen 3 milions d'euros. Són 3 milions d'euros. Nen, estem parlant de 500 milions de les antigues pessetes. Hem de treballar molt dur, Molt intensament. incansablement. Durant 3 mesos. Demà al matí ens posem a treballar. Però abans, Per què no anem a celebrar que tenim aquesta oportunitat d'or? us convidem a cava a la plaça del poble. Això, cava, que no falti. Ramona, vigili que no li pugi la tensió. Ai, nena, un dia és un dia, eh? Anem a brindar pels somnis. Sabeu que són 3 Ni milions idea. d'euros? Ho hem d'haver parlat, juro. Sabeu que podem fer tot això? Ala. Apa. Els que Sou faltaven. tan oportuns, sempre esteu al mig de les nostres coses. Et recordo que vivim al mateix poble. Això és casa nostra. I nostra. No calia que us instal·léssiu aquí. Tranquils, que ben aviat marxarem. Ara, això sí que és una bona notícia. I a què es deu? Suposo que no esteu al dia del que passa al món, però ens han fet un concurs de mida que guanyarem. Ah, sí, el hot chocolate. Exacte. Veig que també ho han donat per la televisió. Nosaltres també ens hi presentem. Molt bé, nen. Com? I què presentareu? Una escudella? I amb ties estofades? Carn a la brasa? Encara no ho sabem, però ens presentarem amb menjar de veritat. No com vosaltres, que els veneu vapor d'aigua a preu d'or. Poca saltes! No teniu cap possibilitat de guanyar. La vostra cuina és... antiquada. A qui li has dit antiquada? Soc més moderna que tu i que tu juntes! M'agradarà veure-ho! Això ja veurem. Sí.
Que ja has aterrat? Benvingut. Deus estar molt cansat. Escolta, que has menjat alguna cosa del menú horrible de l'avió? Si sabessin a qui tenien allà assegut. No sóc exagerada, ets la jove promesa de la cuina d'autor. Sí, mira fill, quan arribis t'explicarem totes les propostes que tenim pel concurs. Sí, fill, ja sabem que tens moltes idees. Tranquil, hi donarem cabuda a tot. Sí, tenim tantes ganes de veure't. Sí, d'acord, fill. Fins ara, arribes en 2 horetes. Fins ara! Família! Sí? Acaba de trucar el Juli. Ja ha aterrat! Què dius? Sí. Ai, tinc moltes ganes de veure'l, la veritat, eh? Està bé, ha tingut bon viatge? Sí, I té ganes de festa? sí, suposo. I que ha preguntat per mi? Que he parlat poca estona, Anna. Vinga, a treballar. Sí. No tenim temps per perdre. Hem de fer els serveis d'avui i preparar l'arribada pel Juli. Eugènia, Victòria, Maria. gràcies per venir. A vosaltres, és per nosaltres un honor tenir aquest privilegi. Ens morim de ganes de saber què heu preparat. Eugènia, Victòria, sou el tàndem crític astronòmic més important del país. L'honor és nostre. Atenció, vull un plato rico. Eugènia, Joan. Victòria. Quina alegria tenir-vos aquí. Ja ho tenim tot preparat. Meravellós. Sublim. Us volem fer una demostració del menú que tenim preparat presentar al concurs. Perfecte. Sou esplèndid. Sigueu completament sinceres. Volem guanyar aquest premi, així que qualsevol cosa que creieu que s'hagi de canviar, ens ho dieu. Serem molt estrictes, Molt exigents. extremadament perfeccionistes, Radicalment precises. com sempre. Gràcies. Doncs, que Que vingui vagi de de gust.
Perfecte! Increïble. Graciosista! Guanyareu. Ja! Només hem pres unes petites notetes de coses a millorar. Res. Detalls. Va, 5 minuts de descans i ens hi tornem a posar, que hi ha molta feina. Sí, per què no ens acompanyeu al despatx, que ens ho apuntarem tot. La mare que la vol... Hola. Hola. Mama? Mo? Fill meu! Hola! Que guapo que estàs! I què, prim, ja et donaven de menjar? Ai, nen, quina jaqueta més maca. Caram, quin estil. Que estàs cansat, vols dormir? Et vols banyar? Tens gana? Com us he trobat a faltar? Estic bé, no estic cansat, no tinc gana. Mira, només vull deixar la maleta i saludar a tothom, vale? Porta, ja te la pujo jo a la maleta. Et rento tota la roba de dins, No, no? ja ho faré jo, mare, no fa falta. Fill meu, la jaqueta dóna-me-la, que deus tenir molta calor. Te la vaig a Gràcies, penjar. mare, si no calia, de veritat. Ai, mira qui et vol saludar abans que ningú. Ai, sí. Juli! Anna! Ostres, quant de temps! Sí, jo també vaig marxar fora a estudiar. Vaya penjar això, Uau, estàs diferent. Tu també. Així que, sommelier, et pega molt. Ai, Gràcies. ja tractem bé la Mar i l'Amo? Estic encantada de treballar per elles. Ha estat una gran oportunitat. Així m'agrada. Estàs molt guapa, Anna. Tu també estàs molt guapo. Quina alegria veure't. Vine! Segur que no estàs cansat, fill? Segur, mare, segur. Segur, segur. Ai, mare, segur, ja t'ho he dit. Bueno. Doncs tu t'ho has buscat. Sorpresa! Tot el poble t'ha preparat una benvinguda. Tots menys els traïdors del tradicional, esclar. Moltíssimes gràcies, família! Ai, fins aquí. Que comenci la festa!
the late show in my flat all alone. How I hate to spend the evening on my own. Going outside my window as I look around the room, and it makes me so depressed to see her go. Gràcies a tots per aquesta gran rebuda. Nova York és un somni de ciutat, però tindre el gust d'arribar al poble i veure la gent que més m'estimo no té preu. Mare, sou les millors mares del món. Moltíssimes gràcies de veritat per haver-me donat l'oportunitat d'estudiar fora. Faré que hagi valgut la pena perquè guanyarem aquest concurs! Sí! Treballarem sense descans i guanyarem! Sí! Esteu amb mi? Sí! Ai, vinga, nenes, cap a casa. Bona nit, fill. Estem molt orgulloses de tu. Quina alegria tenir-te a casa. Nosaltres ens anem a dormir. Ja no tenim edat, no? Bueno, nena, això de l'edat serà tu, que jo estic a la fora de la vida. sempre estàs igual, de veritat. Bona nit, gràcies per la festa, de veritat. Moltíssimes gràcies. Juli, anem a fer l'última. Ens hem d'explicar tantes coses. Sí, estaria bé, Anna, però és que ara aquí estic una mica cansat. Millor ho deixem per un altre moment, vale? Sí, és que tenim tot el temps del món, no? Bona nit, Anna. Bona nit. Adeu. Adeu. Merda, per què tot passa en el mateix moment? Hola, que em deixes ajudar-te? No, puc sola, gràcies. Si no em fa res, és un moment. T'embrutaràs, da igual. Que no pateixis, de veritat? Gràcies. Gràcies per ajudar-me. Has estat molt amable. Que has tingut un mal dia? Sí. Ens la partim? Bueno, no sé. Ho sento, ho sento. No volia molestar-te si no ens coneixem de res. No, espera. M'anirà bé partir-me-la i descansar una mica. Que et vendria de gust explicar-li a un desconegut què t'ha passat? No crec que ho entenguis. Intenta-ho. Em passo el dia treballant, però mai és suficient. Em falten hores, el temps passa molt de pressa. I vols arribar a tot, però sempre fallen coses. Mai estic del tot satisfet amb el resultat. Mai és la perfecció que voldries. I al final tinc la sensació de que la cosa està Incompleta. Et sents així també? Sí. A part d'incomplert, sento que tinc a sobre molta... Pressió? Sí. Jo també. Sembla que vinguis d'una festa. Sí, la veritat és que sí. Quina enveja. És que, mira, ja m'agradaria a mi oblidar-me de tot i deixar-me anar ballant. Però no. Vols ballar desconeguda? Però si no hi ha música. Ens la imaginem.
És que no m'ho puc creure. Estic ballant entre escombraries amb un desconegut. Doncs no imagino escenari millor. D'on has sortit, desconegut? Vinc de molt lluny. I per què t'has aturat en aquest poble? Suposo que per ballar amb tu, desconeguda. Me n'he d'anar. Sí, és clar. Creus que ens tornarem a veure? No ho sé. Jo visc aquí. Ets tu el turista que està de pas. No estic de pas. He vingut a quedar-me. No. No pot ser tan fàcil. A veure, quan es trenca l'encanteri? No hi ha cap encanteri. O sigui, que se m'apareix una ànima bessona que em comprèn, m'ajuda i balla amb mi en el moment que més ho necessito. I no és ni un fantasma ni una aparició del més enllà? A veure, jo no diria del més enllà, però quasi. Vinc de l'altre costat del mar, Nova York. Ah, i t'instal·les una temporada? No, la meva família és d'aquí i torno a casa. He estat molt de temps estudiant especialització en cuina d'autor... Perdona, me n'he d'anar, Sí, esclar, ho sento. Creus que ens tornaré a veure, no? No ho sé, ho sento. Gràcies per ajudar-me. Adéu. Encara no m'has dit ni com et dius. Ali, filla, on ets? on t'has posat, per favor? Ali. Ja va, pare, sóc aquí. No havia conegut mai ningú que trigui tant a enllaçar unes escombraries. Necessitava agafar una mica d'aire. Amb les escombraries. No, necessitava estar una estona sola. Ali, pensa que hem d'estar concentrats al concurs del 100%. S'han d'aplicar les correccions de l'Eugènia, Ja ho sé! Filla, seran 3 mesos molt durs. I per tu encara més, que seràs la capitana. Ja ho sé, perdoneu. Necessitem que t'omplis de paciència, Ali. Perdoneu-me. No. Perdona tu, filla. Ho estàs fent molt bé. I encara ho farà millor. Vinga, anem cap dins a planejar allò que dèiem. Mare. Sí? Què va passar amb els del restaurant Esferificacions? No vull tornar a sentir aquest nom en aquesta casa, d'acord, Ali? És molt complicat, filla, millor no... Ja, però... Som mala gent! Com més llum millor, vale? Aquesta és tota l'explicació. Millor marxem. Someone's in the kitchen. Who's not in the kitchen? I don't know who's in the kitchen.
vapor? Sí. Nena, la temperatura al forn tan fluixa? Sí. La reducció ja està a punt? Sí. Controla el temps. Sí. T'han sortit les bombolles? Sí. És aquest el gabinet adequat? Sí. Controla el temps, Sí. Filla, pensa't amb les patates. Sí. Temps. Ho tens? Sí. Sí? Molt bé, Ali. Cada cop et superes més, filla. Fill meu, està deliciós. Estàs molt ben preparada. Seràs el capità del nostre equip i guanyarem. Filla, seràs la capitana del tradicional i guanyarem. Estem molt orgulloses de tu. Estem molt orgullosos de tu. Equip, portem 2 mesos de treball intensiu. Anem molt avançats. Ja n'hi ha prou. Aquesta tarda teniu festa. Un moment d'atenció. Portem 2 mesos de treball molt intensiu i per aquest motiu aquesta tarda us convidem a acabar a la plaça del poble. Ai, jo ja tinc ganes, Bueno, Vinga. Ens perseguiu? El mateix us dic, cada vegada que anem a la plaça del poble esteu vosaltres. Que no teniu feina o què? doncs mira, ara mateix estem de celebració. Doneu-nos una sorpresa i digueu-nos que marxeu del poble per sempre. No, celebrem que tenim el millor menú del món per presentar el Hot Chocolate. Ai, quina casualitat, perquè nosaltres celebrem el mateix. I qui ho capitanejarà? Tu? No, la meva filla. Hola, maca. Estic segura que els teus pares t'han ensenyat molt bé la seva cuina de tota la vida. En realitat, tot és gràcies a l'àvia. Doncs espero que estiguis ben preparada per perdre contra el nostre fill, reina. Ves preparant tu el teu fill per perdre. No el coneixes, veritat? No. Normal. No ha estat aquí perquè ha estudiat cuina d'autor amb els millors a Nova York. Ui! No hi ha res com a casa. Juli! No cal. No vull jugar més a aquest joc, Vosaltres feu el vostre camí, que nosaltres farem el nostre. Juli, vine a conèixer la teva rival. Disculpeu-me. Ali, Ai, com us escolta, sembla? què A mi o passa? la vostra filla ha marxat atemorida? Calla! Juli, saluda'ls al tradicional. Mira'ls. Mira'l. Hola. Escolta'm bé, maco. M'és igual que hagis estudiat a Xina o a Amèrica. Sisplau. L'essència del talent és a les arrels. Prepara't per perdre. Què, competiré contra tu? No. Ah, vale. Contra algú molt millor que tu No em i toquis. que jo junts. Vostè, senyora. Amb mi ni t'atreveixis, nen? No, algú encara millor que jo. I es pot saber on és, que no està aquí? A No vol veure. perdre el temps. Jo tampoc. Adéu, guapo. Adéu, Juli! La mare que us va matar. Espera. Per què no t'has quedat a conèixer el teu rival? No podia. Com que no podies? Pensaran que tens por? M'és igual el que pensin. Però no pots deixar que trepitgin així les desfarificacions. No em trepitgen. Simplement no entro en el joc i ja està. Ali, a tu et passa alguna cosa. Som les teves amigues. Pots confiar en nosaltres? No em passa res. Ali, fa dies que estàs molt estranya. A tu et passa alguna cosa? L'Ali que nosaltres coneixem hauria plantat cara a l'estúpid desfarificacions! Hauria plantat cara que hi prepotent. Idiota! Ciències! Animal! Ja no puc més. Estic enamorada d'aquest estúpid prepotent, set ciències i animal desverificacions. Què? Sí, és que el vaig conèixer la nit que va tornar de Nova York. I clar, no sabia que era ell fins que... Això és molt fort! Fortíssim! Prou, noies, guardeu-me el secret, sisplau. Però què faràs? Res, què voleu que faci? Però ell sap qui ets tu? No, m'estic amagant d'ell. A veure, tard o d'hora ho sabrà. Llavors què? Llavors res. Res de res. Això nostre és impossible. Però has dit que estàs enamorada. I jo mai he sentit aquestes paraules de tu. Ja, però... No, l'he d'oblidar. Ell ha de fer el seu camí i jo el meu.
Ali, ens tens aquí pel que faci falta. Gràcies, amigues. Sou les millors. Ah, però no tornarem a parlar d'això mai més, d'acord? No, tranquil·la. Vale. Li, espera'm! Espera'm! És que no puc més amb aquesta gent. Que són uns prepotents, uns imbècils. Si és que si fos per ells no avançaria res al món. No els hi facis cas! Han fet la vida impossible a la meva família des de sempre. Ja ho sé, conec la història, he estat aquí. I es pot saber què va passar exactament? És una llarga història, però no pateixis, els guanyaràs, no cal que perdis ni un minut. Ja, i si no guanyo què? Guanyaràs, i quan els hagis guanyat, ampliareu el restaurant. I jo t'ajudaré amb tot el que necessitis. Sí, sona bé, però... Farem maridatge amb els vins i tindrem l'apartat d'especialitat en cuina vegana. Ja, gràcies, Anna, però... Farem un gran projecte junts, el projecte que sempre hem somiat des que ens coneixem de petits, el projecte pel que sempre hem treballat. Sí, sona bé, tot i que això de cuina vegana ho hem de parlar, Serà meravellós. Jo ja ho visualitzo. És que no sé, Anna, mira, m'expliques totes aquestes coses i imagino triomfant professionalment, però és que sento que em falta alguna cosa. Amor? Et falta amor. És el més important de la vida. L'amor a la terra, l'amor als animals, a les plantes. Només pots guanyar amb amor. Visualitza-ho amb mi. Stop.
Moltíssimes gràcies, Anna. Estic aquí pel que faci falta. Si saps què? Si és que tens raó amb tot el que dius. Si és que només penso en la cuina i en guanyat que en concurs, però per fer-ho em falta amor. Sé com solucionar-ho jo. Necessito trobar-la, ja. Aquí? A la desconeguda. Com? Una noia que em vaig trobar el dia de la meva festa de benvinguda. Què? Que ocupa el meu cap des del dia que la vaig veure. Qui és? Que no ho sé, de veritat. És que he intentat buscar-la per tot arreu i no he hagut manera de trobar-la. Sí, començo a pensar que ho vaig somiar. És veritat. Que sí, sí. Si és que sentia que ens enteníem sense paraules Perdona, Juli. Se m'ha fet molt tard. Ho sento molt per entretenir-te, Anna. I moltes gràcies per ajudar-me. És que ets la meva millor amiga. És clar. Per això estan els amics. Per fi desconeguda. Hola. Porto una setmana venint cada vespre aquí. Sí, pensava que no trobaré a veure mai més. En què puc ajudar-te? Bueno, m'agradaria saber si et puc convidar a sopar. No em va bé. Doncs a dinar, a esmorzar, a fer un cafè. Ho sento, tinc molta feina. Però què passa? Que t'heu ofès? Espera, per què no parles amb mi? Des del dia que et vaig veure que no he deixat de pensar en tu. No ens podem tornar a veure. Però dona'm un motiu. No ho entendries. T'ho suplico, deixa'm. Almenys deixa'm ballar amb tu una última vegada. I prometo no molestar-te mai més. Allunya't de mi. És el millor que pots fer, em sents? Però... I no em tornis a buscar mai més. Ho has entès? Va, posa a punt. Sí. 15 dies. Això ja està aquí, eh? Només 15 dies. Aneu a buscar els líquids. Sí. Montse, ho tenim tot? Repassem tot una altra vegada, sisplau. Vigileu que no es congeli massa, sisplau. Anna, que estàs bé? Sí, per què? Que et noto una mica estranya. Si passa alguna cosa m'ho dius, vale? Vale. Tu estàs bé? Sí, perfecte. Vas aconseguir trobar la noia? No. Vaig ser un idiota al pensar que em podia enamorar d'aquella noia. Mira, en fi, ara tinc que anar per la feina, I me n'alegro que estiguis bé. Jo també. Fins ara. Ens veiem. Vinga, a treballar, va! Hola. Julie. Hola. Que sou les proveïdores de llagosta? No. Veniu a revisar la nevera? No. Sou les de manteniment noves? Qui sou? Venim del tradicional. Vinga, a treballar, a lo vostre. Va, sisplau. Es pot saber què voleu? Creiem necessari que vagis a conèixer la teva rival. Mira, jo ja tenia pensat fer-ho. No m'agrada el joc brut. Doncs ja tardes. Què, us ha manat ella? No, però és de vital importància que hi vagis quan abans millor. I si hi ha tanta pressa, es pot saber per què no hi ha vingut ella? Ella no vol conèixer-te. No entenc res. Vés-hi i ho entendràs. Confia en nosaltres. No es conec de res. I si és una trampa, què? A veure... Hauràs de confiar cegues amb dues desconegudes. Venen les teves mares. Marxem. Però què... Fes-nos cas. Com ho tenim, fill? Tot controlat. Sí? Sí. Estaran tot perfecte. És que ets un crac, guanyarem. Encara millor. Guanyarem els del tradicional. Això. Prou! Quin estic fart d'aquesta lluita amb el tradicional. A veure, es pot saber què va passar? Ui, és massa complicat. És que jo no entenc res. Mira, vaig a veure'ls. Com? No. Què hi vas a fer tu allà? Vull conèixer la meva rival i a presentar-vos els meus respectes a aquesta gent, que som del mateix poble, home. No. No ho entens. Aquesta gent no sap què és el joc net. Mare. T'emportaràs una gran decepció, així que no hi vagis. Mare! Crec que sóc grandet per decidir, no?
Mare, controla que s'hagi trinxat el punt just, eh? Vaig. El mateix problema de sempre. Noies, necessito que la salsa tingui més cos. Arregleu, sisplau. Pare, Digue'm. aquesta no és la llenya que necessitem. Es nota molt a la carn. Ara mateix t'ho soluciono, tu no et preocupis per res. Gràcies. Tia, que fort. Sí, és que... Bueno. Ei, noies, Estic noies. flipant. On éreu? Hem hagut de sortir un moment. A fer què? Ja t'ho explicarem. Però espereu, no em torneu a deixar sola que em moro, eh? Promès. Ah, quasi se m'oblida. Estan a punt d'arribar l'Eugènia i la Victòria. Podeu anar-les a rebre? Sí. Gràcies. Tu creus que hem fet bé? Tia, a veure si l'hem liat. Ai, Dios. Semicuit controlat? Sí. Temperatura controlada? Sí. Temperatura oli picada controlada? Sí. A poc, recordeu que l'ingredient més important de tots és l'amor. Ara mateix no sé què és això. Ai, nena, si no li poses aquest ingredient et sortiran els plats estressats. Ai, àvia. Ho estàs fent molt bé, dona'm una abraçada bonica, vinga. Gràcies. Ai. Ei, ja són aquí! Ja són aquí! Va. Bonjour! Hallo. Hola. Així que tu ets la famosa Alicia. Sí, Ali. M'agrada aquest nom, té personalitat. Precisió. Concreció. Familiaritat. Gràcies. Venim a veure l'evolució del menú amb l'aplicació de les correccions, Els detalls. les minúcies, Què us vam dir? i si tu seràs la capitana, és a tu a qui volem veure. Molt bé, doncs som-hi. Ja som aquí! Just a temps. Tothom preparat? Sí! Tothom preparat? Sí! Vinga, elaborem el plat. Tot bé per aquí? Bravo! Increïble, Sublim! meravellós. Per primer cop a la meva vida no tinc pràcticament res a dir. Jo gairebé tampoc. Per això tanta pressa, no? Per veure que teniu l'ajuda de les millors crítiques gastronòmiques. No. De veritat. Espera! Qui fas aquí, noi? Bueno, l'altre. És del Juli, el fill de les desverificacions. Amagueu el plat, aquí he vingut a copiar-nos, amagueu-ho tot! No. Aquí no has benvingut. A què has vingut? He vingut a conèixer la meva rival i a presentar-vos els meus respectes. Aquí la tens! Molt bé, ja li pots presentar els teus respectes. Hola, Hola, sóc el Juli. jo l'Ali. Hola, Ali, per fi ens coneixem. Sí. Mentider! Has Que vingut no. a treure'ns informació. Que no! Que no volia anar al concurs i trobar-me amb una desconeguda. Volia desitjar-vos molt bona sort a tothom i que guanyi el millor, ¿vale? Si no guanyem nosaltres, almenys que guanyi algú del mateix poble, no? Gràcies, Juli. Trobo que és un gest elegant. No! No us en refieu d'aquest noi. Tot això és una trampa. Amagueu-ho tot. Sí, són uns traïdors, a saber els motius ocults que té.
Per què no te'n tornes a Nova York? Mare, Això sisplau. mateix, els nens de mamà a les escoles piques, perquè aquí nosaltres volem treballar. Perdó? Para. Mira, jo he treballat molt dur. Oh, i tant que sí. Sí, segur que has treballat molt dur. Prou! Tu, noiet, gràcies per venir, però serà millor que marxis. I vosaltres, nens, deixeu-vos de comportar-vos com a criatures, si us plau. Mira, jo vaig a llançar les escombraries que s'ha acumulat molta brossa, Mira, mira el que has aconseguit, noi. Ei, que jo no he fet res. Serà millor que marxis. Amb molt de gust, senyora. Què ha volgut dir? Res. Es referia a l'Eugènia i la Victòria, em sembla. Eugènia, Victòria, perdoneu per tot això. Va, seguet, Indrevals, ho fa tot més emocionant. Impressionant. Excitant. Ja, per què no anem dins i ens expliqueu el que hem millorat i el que hem empitjorat, Vinga. Sí, millor que anem cap dins. De veritat, disculpeu-nos. No passa res, és la vida dels artistes de la cuina. Aquestes verificacions em posen malalta! Sí, però aquest noi no és dolent del tot. Mira, mare, és vostè massa bona. Vinga, tira. Ali, espera'm, sisplau. Juli, ara ho entens. Entens per què vaig marxar? Sí, ara ho entenc tot. És que no ens hauríem d'haver conegut mai. Però per què no, Ali? Juli, les nostres famílies s'odien. Els negocis que cadascú de nosaltres portem es fan competència directa. I mira, ja per si fos poc, estem a punt de concursar en un concurs on pràcticament ens hi va la vida i la reputació. Sí, és una bogeria. Però Però què, Juli? Què? te'n recordes del que em vas dir la nit que ens vam conèixer? Què vaig dir? M'agradaria oblidar-me de tot i deixar-me anar ballant. Ja, però és que... Oblidem-nos de tot. De qui som, què fem i per què ho fem? No podem, Juli. És impossible. Espera, no te'n vagis, sisplau. Queda't amb mi una estona més. Una estoneta més. Joan, Maria, Ramona, Montse, Helena! Què? Necessito que m'acompanyeu. Hi ha una cosa molt greu que heu de veure. Per aquí, veniu! No em vull presentar al concurs. Com? Juli, vull que guanyis. Has estudiat fora, has treballat molt dur pel teu somni. I no voldria que per culpa meva... Soc jo qui no s'ha de presentar. Com? Ali, jo he tingut moltes oportunitats a la vida. Tot ha sigut molt fàcil per a mi. En canvi, tu has treballat des de baix, sense descans. I aquest també és el teu somni. Te'n mereixes guanyar. Juli, en realitat tu en saps més que jo. No, Sí, Ali, sí, sí. Ali, sincerament, jo jugo amb la cuina com si fos química. En canvi, tu tens les arrels, la passió, el gust. I és que això no s'aprèn. Es té o no es té. Però jo no aporto res de nou. Ali, tu aportes el tradicional, el teu aire nou. Jo no tinc passat. No em vull presentar. No. Vull que guanyis. Vull que guanyis tu. Tu mereixes de veritat. No m'hauria imaginat mai que algú m'agradés molt més que la cuina. Jo tampoc. Filla! Sí! Què fas amb aquest? Què fas amb aquesta? Veureu, nosaltres... M'ho veia venir! Com? S'ha més la gata per vella que per sàvia. Mira! No vull sentir res més! Tu cap a casa! No. Ens sentiràs, Però, Eli! però, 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 Tu però, també espera, cap a casa! però- Estem a 15 dies del concurs i tu flirtejant amb Però- aquesta. No voldria que acabessis amb aquest pares del món. Ei, Mira, ei, sisplau, mare. ei, Pensem nosaltres. Per una vegada que estem d'acord? Sí? Que no vull sentir a ningú, tu, cap a casa. No. Que no! Com? Que m'és igual que voleu, tu, que m'és igual que vulgueu vosaltres. Jo vull estar amb ella i prou, s'ha acabat. I jo amb ell. T'has sonat boja o què? Saps com deshonres la teva família fent això? Mare, no és problema meu que estigueu enfrontats, Solucioneu-ho ara i ja està, És s'ha que acabat. no ens podeu posar pel mig. Encara que no ens posem pel mig. Sabeu el que tenim entre mans? Que sí. Doncs a mi em sembla que no. Us ho recordo. D'aquí 15 dies, el concurs de cuina més important del país començarà. Que sou rivals, que heu de competir. Qui guanyi
rebrà molts diners i molt de reconeixement, tindrà la vida solucionada. Bueno, pues jo no em presentaré. Com? Jo tampoc. Què? Amb tot el que hem fet per tu, fill? Així ens ho pagues? No ens ho pots fer, això, filla? Creieu que per aquesta tonteria que us ha agafat ara us ha llançat la vostra vida per les escombraries? Bueno, ens vam conèixer a les escombraries. Sigueu seriós, per favor. Mare, jo sóc molt seriós. Sí, molt. Ali, sisplau, presenta tu. Ali, fes cas. Entra en raó. No. Competeix. No. Ni em presentaré ni competiré contra tu. Està decidit. Jo tampoc. És la vostra última paraula? Sí. Mare, pare, àvia, això no canvia gairebé res. Simplement que no seré la vostra capitana. No em toquis. I jo tampoc seré el vostre capità. Ah, però vosaltres, va, presenteu-vos. Competiu. Feu el que sempre heu fet. Ser rivals. Total. No ens necessiteu. Tens raó. No us necessitem. Filla, avui no cal que tornis a casa. Com? Tu tampoc cal que tornis a casa. Sisplau. Mare, va de debò, això? Sí! Us esteu precipitant tots molt. Ja està l'altre. Les coses importants com la cuina necessiten temps. Li demano, si us plau, que ara vostè no s'hi fiqui. Vinga, vinga. Meravellós! Nosaltres tampoc us necessitem. Gràcies, Anna, de veritat, per obrir-nos els ulls. Sí, gràcies, Anna. Gràcies, Anna. Gràcies, Anna. Gràcies, Anna. Sí, moltes gràcies, Anna. Apa, tia, que fort, no m'ho puc creure. Ha arribat el dia! Ha arribat el moment. El hot chocolate ja és aquí! Que fort! Entrem en directe en 3, 2, 1... Molt bona nit, senyores i senyors! Som aquí per presentar-vos el Hot Chocolate, el concurs de cuina que farà història. Recordem que els equips lluitaran pel menú més gustós, Més original. i millor. Recordem també que els guanyadors s'emportaran... 3 milions d'euros! Sí, ho han sentit bé. 3 milions d'euros. Així que tots els que ens escolteu des de casa, Animeu-vos i participeu al Hot Chocolate. Vinga, va, ara que ve o què? Que te toca a tu. No, te toca a tu. Fins l'altre quart de planeta. No, Fins l'altre quart de Presentem els plats. No. Va. Tenim 4 equips concursants. És hora que el nostre públic els conegui. Equip El racó del salmó, amb els millors peixos del país cuinats de la millor manera. Un aplaudiment! Equip El tradicional, amb els millors plats de la terra de tota la vida. Un aplaudiment. Equip Boletus, amb les 1000 varietats de bolets de la muntanya. Un aplaudiment! I l'equip Esferificacions, vingudes del mateix poble que el tradicional, amb els plats de cuina més innovadors de la cuina d'autora. Un aplaudiment. Bé, aquests són els nostres concursants. En breu moments començarà el concurs. Concursants, esteu preparats? Sí! Doncs comença la compta enrere. 5, 4... Un moment. Què passa? Què passa? dius, Què la Antònia? passa? M'informa el jurat que hi ha un equip inscrit al darrer moment que ha passat totes les fases i que també participarà. Vaja, doncs s'hi ha anat pels pèls. I com es diu el darrer equip? Senyores i senyors, un fort aplaudiment per l'Ali Julivert! La mare que la va parir! La nena! Tu ho sabies. Caram, quin nom més original, en fusió de cuina tradicional i moderna. M'informen que aquest d'aquí serà el vostre espai de treball. Bona nit per ella. Us ha anat de molt just, eh? Sí, gràcies. Què hi feu aquí? No m'ho puc creure. Sembla que els concursants es coneixen. Sí, una llarga història. Bé, estàvem a punt de donar el tret de sortida. Ara sí! 5, 4, 3, 2... Comença el Hot Chocolate! Que guanyin els millors! Un aplaudiment! Què passa? Ah, que es balla!
canviar les 4 estacions de l'any. Podràs intentar parar els meus peus i no podràs aconseguir. El món gira i gira sense parar i el meu cor com batega porta el compàs. Sense rima estava perdut però vaig trobar el camí i a res em pot parar. Cuinar és el que fas amb gust, mentre paelles i cues tota la vida he viscut. I quan em poso a levantar ve la inspiració perquè ja res em pot parar. Prendo el tall i el passo, faig un fregit, poso sal i oli, bebe, julivert i cumí. També no forno dins, espremo l'oro, perquè ja pot perquè ja res em pot parar. No pots aturar una llau mentre va muntanya avall. Si ho intentes no podràs canviar les 4 estacions de l'any. Podràs intentar parar els meus peus i no podràs aconseguir. El món gira i gira sense parar i el meu cor com batega porta el compàs. Sense rima estava perdut però vaig trobar el camí i a res em pot parar. Cuinar és el que faig amb gust, mentre paelles i cues tota la vida he viscut. I quan em poso a levantar ve la inspiració perquè ja res em pot parar. Prendo el tall i el tasto, faig un fregit, poso sal i oli, bebe, julivert i cumí. També no forno dins, espremo l'oro perquè ja pot perquè ja res em pot parar. Moltes Tenim gràcies. els finalistes. Enhorabona. Participants, ha arribat el moment de la veritat. Un de vosaltres s'emportarà aquesta nit 3 milions d'euros. Per fer-ho, valorarem les postres. Endavant, Maria, del tradicional. Pastís de formatge casolà. Amb un toc d'amor. Sembla deliciós. És la nostra especialitat. Helena, d'esferificacions. Aires de maduixa. Que curiós, em moro per tastar-lo. Juli, d'Ali Julivert. Coulant de xocolata amb vapor de coco interior i perles d'ametlla líquida. Quina combinació més apetitosa. Idea seva. Molt bé, concursants. Doncs ha arribat el moment de la veritat. Donen per acabades les seves postres? Sí. Caram, sembla que els nostres concursants no estan del tot segurs. Deixem-los deliberar i ens veiem després de la publicitat. No es moguin, només serà un moment. Control, em preveu. El focus que tenim just a sobre està massa cap a l'esquerra. M'ho podeu arreglar, sisplau? Algú em pot aclarir quina és la nostra càmera final, si us plau? Mare, pare, àvia, Helena, Montse. Jordi, si vull ple, corregeix el focus! Sempre hem volgut ser cuiners, com vosaltres, perquè us admirem i respectem des de sempre. Jo tinc problemes amb el prompter. I ens heu donat la millor educació per aconseguir aquest somni. Però, Ali, ens vau abandonar quan més us necessitàvem. El prompter va massa de pressa. Però, a veure, si vau ser vosaltres que ens vau fer fora de casa. Perquè vau abandonar l'equip del concurs 15 dies abans. No podia competir contra ell. Ni jo contra ella, mare. El prompter, més a poc, sisplau. Sé que us va fer mal, i us demanem perdó. Però és que el Juli i jo ens hem trobat. Estem fets l'un per l'altre. Jo crec que ens podeu entendre millor que ningú si vosaltres també us vau trobar en el seu dia, no?
Ei, estem en punt d'entrar en directe. Quina és la càmera 1? Algú em contestarà? Em penso que la càmera 1 és la del pla final. Gràcies. Nosaltres estarem contents guanyi qui guanyi, perquè haver-nos trobat ja és el millor premi. 10 segons i entrem en directe. Esteu preparats per la recta final? Sí. Bé, doncs després d'aquesta pausa publicitària ha arribat el moment de la veritat. Concursants, tornaré a fer la mateixa pregunta. És aquesta la vostra proposta final pel plat de postres? Sí. Nosaltres no, eh? Com? Què tens pensat posar-hi? Mira. Què fa? Gràcies, mare. Crec que és el toc que li faltava al nostre plat. Àvia, què has fet? Ara sí que és el plat que vol? Sí, ara està perfecte. I vostè ja està d'acord? No hi podria estar més d'acord. Un moment! Si els nostres rivals poden fer una modificació d'última hora, nosaltres també. Arribats a aquest punt, endavant. Què està passant? Li faltava aquest toc, oi? Sí, i aquest altre. I vosaltres que voleu fer algun canvi més o...? No, Ali, digues que no. No. Millor que no. Endavant, jurat! El jurat va deliberar. I els guanyadors del Hot Chocolate. I per tant, dels 3 milions d'euros són... No, Joan, no, ara no. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Enhorabona. Algunes Gràcies. paraules? Sí, crec que el Juli estarà d'acord amb mi. Aquest premi no pot ser per nosaltres, és per les nostres famílies. Les nostres famílies ens han ensenyat tot el que sabem i gràcies a elles som qui som avui dia, no? Sí, i per part nostra sabem que junts podem arribar molt lluny i això és tot el que necessitem. Estic ben segura que les vostres famílies us estan veient des de casa i estan superorgulloses de vosaltres. Sí, això esperem. Meravellós, tota una lliçó de vida. Enhorabona per ella, que sigueu molt feliços i gaudiu d'aquest premi. Gràcies. I nosaltres ens acomiadem. Gràcies per seguir-nos. Ens veiem a la següent edició del Hot Chocolate. Fins l'any que ve! Hem tallat! Però... Mare, pare, àvia, per què vau destrossar les vostres postres? Ets la meva neta, la persona més important a la meva vida. Passi el que passi, el més important de tot és la teva felicitat. L'àvia té raó. Sí, filla. Ai, papa. Però ens heu deixat guanyar. Fills, no serem mai les vostres rivals. Ho sento molt. Juli, no et vam tractar bé i no t'ho mereixies. Sí, disculpa'ns. Ali, Vine, home, vine! Ai, tonto! gràcies. Ali, nosaltres tampoc vam ser justes amb tu. Disculpes acceptades, veniu. Helena, Montse, moltes gràcies per deixar-los guanyar. No, gràcies a vosaltres. Teníeu tots els punts. Ei. Us haguéssim guanyat igualment, Ei. No n'estiguis tan segura, eh? Ui, Bueno, mare. jo crec que no ho sabrem mai, no? Haurem de repetir el concurs a casa? No. Però creieu que podem reparar tot aquest mal que ens hem fet? Doncs, com ha dit la Ramona, tot per la felicitat dels nostres fills. Però a veure, es pot saber
A veure, per què us vau enfadar tant? Però és una llarga història i com totes les llargues històries s'han de servir bé i pair amb calma. Ens haurem de seure amb un bon sopar davant. Hem guanyat. Cuinaré jo. Bueno, Vinga, va. Així m'agrada que creieu aquesta gata vella. Apa, nena, acompanya'm a l'autobús. Sí, Vinga. millor tornem tots a casa. I escolta'm una cosa, què faràs amb el premi? Crec que l'Ali estarà d'acord amb això. Els diners dels premis són per vosaltres. La meitat per cadascú. Ni parlar-ne. No. Som per a que comenceu alguna cosa junts? Clar. Un moment, l'àvia m'ha fet venir una idea. Vinga, tornem cap a casa que us explico de camí. Anem. Però ja que has quedat segon, A veure, Família, amics, amigues, treballadores i companyes. Com ja sabeu, hem guanyat el Hot Chocolate amb el Juli. I això ha estat gràcies al Joan, a la Maria, l'Helena, la Montse i l'àvia. això vol dir que... Ja sabeu, Farem la festa més gran de tot el poble! Atenció, atenció, estarem una setmana de celebracions per agafar forces per al nou projecte que tenim entre mans. El restaurant Ali Julibert. Tindrà la fusió de cuina tradicional amb cuina d'esferificacions, les arrels més fondes de la cuina de tota la vida amb les fulles tendres de la cuina moderna. Hola. Hola, Anna. Voldria demanar perdó públicament pel que vaig fer. Mira, Anna, això ja està oblidat. Deixa-ho córrer, ja està. Anna, ara que estàs aquí, voldria fer-te una proposta. Sí? Vols ser la sommelier del nou restaurant? Ho dius de veritat? Sí. Seria tot un honor. L'honor és meu. Sou molt generosos, però és hora de que jo marxi a veure el món. Me'n vaig a Itàlia, a la Toscana. Sí? Oh. Et trobarem molt a faltar, Anna. I jo a vosaltres. Anna, moltes gràcies per tot. Sempre seràs la meva millor amiga, no? He de marxar. Adeu. Adeu. Anna. Adeu. Adeu. Vinga, i ara que comenci la festa! T'estimo moltíssim, desconeguda. T'estimo, desconegut. Aquesta és la lliçó. Quan tots treballem units no hi ha cap perdedor. I així acaba aquesta història. Avui hem après que separats no som millors. Ni tu ni jo. Aprendré amb tu secrets i noves tècniques de la cuina d'autor. Ensenya'm tu receptes de cuina tradicional i junts ens menjarem el món. Ensenya a triomfar i comencem un nou camí, reptes nous per assolir, un nou projecte a compartir amb il·lusió. Comencem un nou camí, reptes nous per assolir, un nou projecte a compartir amb il·lusió. Un futur ple d'oportunitats, quan ens donem les mans tots junts. Tots junts i la força és, la nostra força és, la nostra sort. Unir els nostres tots som un i deixar que surti el sol. Aquesta és la lliçó, quan tots treballem units no hi ha cap perdedor. I així acaba aquesta història, avui hem après que separats no som millors, ni tu ni jo. I comencem un nou camí,
Hot Chocolate ha arribat al final. La fusió de les diferències, el diàleg i el treball en equip han suposat el ressorgiment de noves idees i de vèncer la por al canvi. Tot un repte també per tot l'equip que fa possible que aquest espectacle arribi a la fi. Però abans d'acomiadar-nos volem agrair a la direcció de l'Institut, així com als nostres companys docents i a vosaltres, famílies, i a l'Ajuntament de Salou, la vostra col·laboració. Un aplaudiment molt fort pel Ramon, pel Fernando, pel David, que són els tècnics del teatre i els Tramoia. També per la Janet, el David i l'Ada del camp d'aprenentatge Pau Casals de Comarruga, que per segona vegada s'han fet càrrec del control dels micros. També agrair l'ajuda incondicional del Pau Martínez com a tècnic. Després de totes les emocions viscudes, arriba el moment de fer un fort aplaudiment a tots els participants d'aquest projecte col·laboratiu que s'han desenvolupat al llarg del curs. Un fort aplaudiment als alumnes de l'optativa d'Arts Escèniques de quart d'ESO. A l'alumnat de primer d'ESO. Al grup instrumental clúster integrat pels alumnes de quart d'ESO. Al cor Crescendo, els alumnes de primer de batxillerat d'Arts Plàstiques pel vestuari, escenografia i suport tècnic. Els alumnes de primer de batxillerat d'Arts Escèniques. I els alumnes de segon de batxillerat d'Arts Escèniques, que aquest és el seu últim espectacle. Volem agrair la col·laboració dels alumnes de segon de batxillerat d'Arts Plàstiques i els exalumnes del batxillerat artístic que han fet d'acomodadors. Finalment, demanem un fort aplaudiment per les professores i el professor que han fet possible la bastida del projecte. Rubén Pallejà, professor del grup instrumental Clúster a quart d'ESO. Lucía Méndez, directora del cor Crescendo. Lídia Pérez, professora de volum al BAT d'Arts Plàstiques. Montse Martínez, professora de dibuix del BAT d'Arts Plàstiques. I les professores del batxillerat d'Arts Escèniques, de cant, dansa i teatre, Rosa Sanaüja, Laia Domingo i Antònia Ferrer. I a tots vosaltres, famílies i amics, la vostra assistència. Fins l'any que ve.